píxel és un punt petit que serveix per fer imatges grans com les pantalles dels ordinadors. L'Scratch es pot fer servir per programar una cosa, per fer una història, per fer un joc. També té diferents codis. Un algoritme és un conjunt d'ordres per fer, per exemple, una recepta per fer una truita de patates o com la recepta que has de llegir per seguir-la i per fer-la. Els programes estan fets de lletres i còdics, que si tu, per exemple, poses que el nino salti, salta. Un sprite es un personaje hecho de píxeles en los que hacen movimientos como una animación. Un robot és una màquina que tu li pots dir què vols que faci, no com hi ha moltes altres màquines que també són com el robot, però no és com que tu li pots demanar que faci una cosa, perquè no està capacitada per fer aquesta cosa. Els sensors d'un robot serveixen com nosaltres que tenim l'oïda o l'olfacte, és com el seu. Per exemple, si tu li dius quin és aquest color, llavors ells com tenen aquesta capacitat de veure, llavors et poden dir quin color és.